Estimats fallers i falleres, com a fallera major de la nostra falla, la Berni, vull donar les gràcies a tota la comissió per fer aquest any un 2019 inoblidable. Tinc l'honor de representar a la meva falla on m'he criat des de xicoteta i de la que estic molt orgullosa. Ja fa 21 anys vaig ser fallera major infantil i encara el record que tinc és meravellós. Vull anomenar els meus companys de viatge, els quals sense ells no seria el mateix. Xavi, que pareix molt seriós, però d'això res de res. Nachete, un remolí molt simpàtic i carinyós. I Sabina, la tendresa personificada. Formem un grup increïble. Com no, donar també les gràcies a la meva família i amics per estar al meu costat, a les diferents delegacions que composen la directiva, pel treball dia a dia que fan perquè tot isca perfecte. Al veïnat, dir-li que s'acosten a la falla i que visquen des de dins el món faller, un món de germanor i de bon rotllo. Tan sols em queda dir a tots i a totes que gaudiu d'aquest any de forma molt especial com l'estic fent jo i que aquestes falles romanguen per un record inesborrable per sempre. Visca València, visquen les falles i visca la Berni.